Els gastos de la compra-venda pel venedor són els honoraris de l'agència, que ja estan pactats d'entrada amb l'autorització de venda, els gastos de la comunitat de propietaris fins al dia de la compra-venda, i que inclou a vegades també alguna derrama si és exigible abans d'escriturar, l'IBI de l'any en curs, que corre a càrrec del que és titular a 1 de gener, encara que estigui fraccionat en diferents pagaments. En alguns casos, si hi ha càrregues, com ara una hipoteca, s'han de cancel·lar també tant dineràriament com en el registre de la propietat. I llavors tenim els impostos, que són la plusvàlua municipal, que es calcula en funció del valor catastral i del temps que fa que ets propietari i es paga 30 dies després, com a màxim en el plaç de 30 dies després d'escritura davant notari, i la plusvàlua patrimonial, que grava la ganància que té el venedor des que va comprar fins que ha venut. I això tributa a l'any següent de la compra-venda.